Pues molt bé, molta intensitat i veient sobretot el treball que tants morellans han fet durant tot l'any per a fer possible el major esplendor d'esta festa. Emocionen les danses, encara que siguem, no siguem natals d'ací, no siguem d'ací, quan es veiem pels carrers, quan veiem tot el treball de la gent, emociona? Sí, sobretot per lo que valores de les hores dedicades durant tant de temps, per els xiquets, per assajar, per tants majors que amb il·lusió han vingut recordar i rememorar allò que van aprendre els seus avantpassats, i sobretot per la vocació en la que un poble viu el vot sexenal com a símbol de la guarda de les tradicions i de voler trasladar a les generacions futures allò que hem rebut.